Tag. Sí, va, pues yo los ángeles cuiden que no se ni de coña. Pues claro. ¿Me entiendes, como dir? Sí. Pues que hay altos llocs. Petits, i tens pinyons petits. Saps dir, pujar els anys amb això. Ja, ja. Jo pensava que portava el també els 53, però convençut, eh? I dic, collons, quina agilitat que el nano, va, jo igual. Fins a la part final que ja estava mort. Que dic, no pot ser això. La col·legi aquí, has anat a la platja? Bé. Has anat a la platja avui? Sí, no. Ah, bé, el friu. Si està bé o què? Molt. I què deu? Si dines allà te la fan gratis. Ah, de conya. Mira el paella. Thank you.
tanto. Jolín, estoy morte, eh.